Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí. Gràcies a Jesús per la invitació. Gràcies a la Maria Rosa Montferrer per haver acceptat llegir amb mi aquell llibre, Poemes en italià, que jo va acceptar de seguida i fins i tot diria en entusiasme. Començaré llegint una frase que teniu aquí a la contraportada de Claudio Magris sobre Gerardo Bacana. La frase diu: tú eres un verdadero poeta y haces entender, sentir cómo es la poesía, cómo la poesía es palabra y vida, persona, gracia de toda el alma. Em sembla que és important en aquesta primera presentació que fa del llibre aclarir que el llibre aquest, El verbo infiel, és la primera edició en absolut. O sigui, aquest llibre és un llibre inèdit fins i tot en Itàlia. Això em sembla una cosa molt important i un desafiament i una aposta molt important per part del Boccal. A veure, parlar del Gerardo Bacana és una mica difícil perquè ell té 87 anys, és un poeta en actiu, té una trajectòria impressionant, molts llibres publicats, ha estat traduït potser a 10 o 15 llengües, té una activitat cultural d'organització de premis, d'encontres i tot això que és de veritat que crida l'atenció. I jo vull intentar resumir això en una mica de solapa, segurament he fracassat a la solapa del llibre, però faré un resum del resum. Gerardo Bacana va néixer l'any 29 a Gallinaro, que és un petit poble de la xotxeria italiana, que té escassament 1.000 habitants, i va fer d'alguna manera el recorregut invers que fan habitualment els poetes, perquè de jove se'n va anar a Bèlgica, a França, va començar a donar classes, anava, encaminat a convertir-se en una personalitat internacional, però un cop, quan tenia d'alguna manera el triomf a la mà, va decidir, com una mena de militància, que ell havia de tornar al seu poble i treballar per al seu poble. Aleshores va tornar a Gallinaro i va començar a organitzar tota mena d'encontres culturals, es van ficar en política, amb bones intencions, encara que ara sembli una mica estrany. Va ser polític 10 anys en els que va construir totes les carreteres de la seva regió. I un cop que les havia fet totes va renunciar. I ara és molt curiós perquè quan vas passejant en ell per la zona aquesta, tothom el saluda amb reverència i tot, perquè clar, és el que ha fet que es pogués comunicar una regió sencera en la resta d'Itàlia. La seva poesia, és la meva opinió, és potser la més important d'un poeta viu italià en aquest moment. Si haguéssim de dir, de buscar-li una tradició, una escola, potser podríem parlar del Montale, encara que jo penso que Gerardo Bacana té una personalitat absolutament pròpia i distingible, entre altres coses perquè escriu contínuament, encara que no sembli del seu poble, de la seva gent. Però és molt important això, que partint d'una cosa ínfima ha fet una obra monumental. És una mica això, sembla que era de Tolstoi, que descriu el teu poble i descriuràs el món.
i tots els seus llibres tenen una divisió una mica personal seva, que és una poesia metafísica, una poesia relacionada amb el poble, o sigui, normalment divideix els llibres en parts, aquest també, i després una secció que normalment està dedicada a poetes que ha conegut i explica coses sobre els poetes. Nosaltres hem triat ara, hem fet una petita selecció, jo ho llegiré en una traducció castellana, la Maria Rosa ho llegirà en italià, i hem triat, perquè jo tinc dèria per la poesia breu, i perdonareu, aleshores he triat algunes poesies de les més breus del llibre que a mi m'agraden molt, però de veritat que és molt recomanable llegir tot el llibre perquè això és només una part de la seva poesia que té una diversitat molt gran. I llegirem 6 poesies breus per no abusar de la vostra paciència, a mi, no en el Bacana, i mira, i us convido a llegir el llibre, que me puc dir. Indecibilidad de lo verdadero. Solo lo inicial, lo intacto, lo no dicho es verdadero, es exacto. Indicibilità del vero. Solo l'iniziale, l'intatto, il non detto è vero, è esatto. Casi feliz. El ayer tan infeliz nos parece hoy casi feliz. Le faltaba la última, la actual más doliente cicatriz. Quasi felice. Ieri, così infelice, ci appare oggi quasi felice. Gli mancava l'ultima, l'odierna più dolente cicatrice. Surcos. Surcos blancos, surcos negros, se desmoronan colinas claras, se desmoronan colinas oscuras, lo frágil no tiene color. Calanchi. Calanchi bianchi, calanchi neri, franano colline chiare, franano colline scure. Il fragile non ha colore. El mal ataca desleal, secreto. Puedes vencerlo si tienes el valor de mirar. Si a él que se esconde, farolea o hace trampas, dices de inmediato, veo. Il male attacca subdolo, segreto. Puoi vincerlo se hai il coraggio di guardare. Se a lui che si nasconde, bluffa o bara, dici subito, vedo. Existir es resistir. Existir es resistir. Siempre. No solo al ocupante. Resistir también en la paz. A los males. Al mal. De por vida. Esistere è resistere. Esistere e resistere sempre, non solo all'occupante, resistere anche in pace ai mali, al male, vita natural durante. Y por último, y espero que yo siga una invitación a leer de Veritat Barbacana, aire de los montes. A la humedad, a la bruma del llano y del mar,
Prefiero el penetrante, puro aire de los montes. Sigo los ríos, pero contra la corriente, de espaldas a la desembocadura, vuelto al manantial. Aria dei monti, all'umido, alla bruma del piano e del mare, preferisco la frizzante pura aria dei monti. Seguo i fiumi ma contro la corrente, spalle alla foce, volto alla sorgente. Grazie.